veus, Dolors Estor Salazar, de 14 anys, va desaparèixer ahir a Torrefarrera juntament amb una amiga de 15 anys. A primera hora del matí el seu pare va acompanyar-la a l'Institut Joan Solà de Torrefarrera, on la Dolors cursa tercer d'ESO, i quan van a buscar-la a 3:45 de la tarda, el pare va veure que la seva filla no sortia del centre educatiu. Extranyat va preguntar al consergi i li va dir que la Dolors havia demanat permís per anar al metge a les 9 i que l'havien deixat sortir. Des d'aleshores no se'n sap res. A ver, hija mía, Dolors, haz el favor de volver a casa, cariño. Que no pasa nada, que lo que has hecho es una chiquillada, y ven aquí a casa y lo arreglaremos todo. Y que no pasa nada, cariño mío, no pasa nada. Venga, por favor, vuelve. Vuelve, que los papás están muy tristes y muy mal, Y si nos quieres de verdad, vuelve a casa, por favor. La menor duia malles, samarreta i un anorac de color negre amb sabatilles esportives de color daurat i negre. És prima, morena, cabell castany, llarg i llis i ulls castanys i medeix 1,72 metres. La Dolors no du telèfon mòbil perquè els seus pares li van prendre el passat diumenge com a càstig per una discussió familiar. La mare de la Dolors va demanar a la seva filla que li donés un cop de mà per netejar el domicili. En aquell moment la Dolors estava manipulant el seu telèfon mòbil i va fer cas omís. Finalment la mare va optar per prendre-li el telèfon i la menor es va posar molt nerviosa. Va ser quan la mare li va mirar el mòbil i va descobrir que la seva filla s'estava intercanviant whatsapps amb un noi, el qual estava demanant a la menor una fotografia de les seves parts íntimes. En aquell moment, la mare de la Dolors va escriure al noi alertant-li que la seva filla era menor d'edat i ell li va respondre que la Dolors ja li havia enviat altres fotografies on sortia nua. Per demostrar-ho, el noi va reenviar les fotos. La mare de la Dolors desconeix la identitat d'aquest jove, qui creu que té uns 20 anys. A més, al registre de WhatsApp del telèfon de la menor hi consten moltes converses amb nois que no es troben a la seva llista de contactes. Segons la família, la menor no té cap relació sentimental, tot i que fa mesos va trobar que mantenia una conversa telefònica amb un noi de 20 anys, com si fossin parella. Els pares estan molt preocupats, la Dolors no havia desaparegut mai. Asseguren que és una bona estudiant i que el seu comportament ha canviat des que es relaciona amb l'amica amb la que ha fugit. Si algú la veu o té alguna pista d'on pot estar la Dolors, truqueu ràpidament als Mossos d'Esquadra.